Popeye el mariner. Simbad el mariner dolent. Nens, si voleu ser mariners com el vostre tiet Popeye, haureu d'aprendre coses d'ells. Aquest és el famós vaixell sense el qual George Washington mai no hauria pogut travessar el riu Delaware. No el sento. Vinga, ja n'hi ha prou. Aquí teniu en Noè, el primer mariner del món. En el seu primer viatge va ploure durant 40 dies, dia i nit. Ei, ens faran fora si continueu així. Aquesta és l'estàtua del mariner més famós, el gran Simbad, el millor mariner del món. Però, tiet, ens has dit? Que eres tu? El millor mariner del món. És cert, un dia vaig conèixer en Simbad i el vaig apallissar. Explica'ns-ho. Oh, sí, tiet Popeye. Doncs vaig trobar en Simbad a la seva illa del Pacífic, molt, molt lluny d'aquí. Enfons el vaixell i porta'm la noia. T'agraeixo la teva vida. Vinga, Whipple, hem de salvar l'Olivia. Desembarqueu tots, vinga, ja n'heu sentit. Illa de Simbad, prohibida l'entrada. Els qui passin no en sortiran vius. Simbad. Bé, qui no s'arrisca no creu al mar, diuen. Oh, certament això no és el túnel de l'amor, però aviam què descobreixo. És inhumà encadenar els gatets. Auxili, Popeye! És l'Olivia. Popeye! Auxili! Para, s'ha acabat. Popeye! A veure, vinga, nano.
No estàs en gaire bona forma. Ja ho veuràs ara, tap de bassa! Deixa'm anar, talòs! No veus que jo sóc mariner? Popeye! No et deixis! Torna, Popeye! Quina calor! El sopar està servint. Ei, escolta, espera't un moment, Fes-lo desaparèixer. Una per tu i una per tu. No ho dubtis, amic, no en tinc ni per començar. Ningú no em pot guanyar! Sóc el millor! Sorpresa! Deixeu-me acabar. Deixeu-me acabar. Hi havia una llauna d'espinacs rodant cap a la vora del penya-segat i... Fot-li fort, que s'ho mereix! I per això jo sóc el millor mariner del món. Ah?